Aquest vídeo pretén resumir els aspectes més destacables del Click and Decide, els quals hem de tenir molt presents quan treballem amb l'eina. Així mateix, també suggerirem alguns criteris que podem utilitzar quan treballem amb el Click and Decide per facilitar-nos la feina a l'hora d'extreure dades. El primer que volem recordar és que la contrasenya i l'usuari que utilitzem per accedir al Click and Decide són les mateixes que utilitzem per accedir al GIP. Això què vol dir? Que si tenim caducada la contrasenya, en podem crear una de nova des del GIP, però hem d'anar en compte, perquè si des del Click and Decide introduïm malament la contrasenya diverses vegades, podem arribar a bloquejar el nostre usuari i, consegüentment, ens haurem de posar en contacte amb el servei d'atenció a l'usuari per recuperar les nostres credencials. També hem de tenir en compte que, com a usuaris, nosaltres podrem accedir a una informació o una altra en funció del nostre perfil i dels permisos que ens hagin donat. Il·lustrem-ho amb un exemple. Un usuari de la funció pública molt probablement pugui accedir a la informació de tots els departaments de la Generalitat de Catalunya. Si treballem en un d'aquests departaments en concret, és ben possible que únicament puguem accedir a la informació del nostre departament. I si dintre d'aquest, a més, treballem en un determinat servei territorial, molt probablement només puguem accedir a la informació dels treballadors i treballadores que pertanyen al servei territorial on estem ubicats. A part d'aquest univers de dades que podem consultar, hem de tenir en compte que, amb Click and Decide, podem accedir a diferents tipus de taules en funció del contingut que tenen. Així, per exemple, ens podem trobar taules administratives, taules retributives, taules de dietes i taules de control horari, entre d'altres. Depenent de com tinguem definit el nostre perfil, possiblement puguem accedir únicament a uns tipus de taules o a uns altres. És molt important que, abans de començar a definir les nostres consultes, tinguem clar quin és el nostre objectiu i quina és la informació que volem extreure. Una vegada tinguem clara quina és la informació que necessitem, haurem d'analitzar quina és la taula o taules que haurem d'utilitzar per extreure la informació que volem. Hem de tenir en compte que, probablement, aquesta informació no la tinguem en una sola taula i que, per tant, haguem d'agafar informació de taules diferents. Més endavant podrem veure com, en el Click and Decide, podem arribar a establir relacions entre diferents taules per extreure informació. Si no sabem com relacionar aquestes taules, sempre podem extreure la informació de les taules i relacionar-les, per exemple, amb Access o amb Excel, si prenem com a referència el programari de Microsoft. És important també tenir en compte quins criteris haurem d'utilitzar per definir o filtrar la informació que volem extreure. Probablement no volem extreure tota la informació de tots els registres d'una taula i ens interessen únicament els que compleixen uns determinats criteris. Tot i que la manera més ràpida de començar a treballar amb el Click and Decide és obrint un projecte ja creat o crear un nou projecte des del fitxer modeltot.wfv. Si accedim des del navegador a l'adreça web http://sysip.intranet.gencat.cat, podrem consultar el PDF de referència on tenim la definició de les diferents taules que ens podem trobar dins del Click and Decide, així com cada quant de temps es van actualitzant i els camps que formen part de cadascuna d'elles. Tot seguit passarem a comentar com podem solucionar alguns dels problemes que ens podem trobar quan treballem amb consultes de Click and Decide. Molt sovint ens pot passar que, sense voler i sense saber exactament com, hem arribat a seleccionar tots els camps de la taula quan estem definint la nostra consulta. Això passa perquè, en algun moment, ens hem situat a sobre del nom de la taula que tenim, a la part superior esquerra de la pantalla, i hem fet doble clic amb el ratolí. Quan fem això, per defecte,
se seleccionen tots els camps de la taula per fer la nostra consulta. Són molts camps i segurament això no ens interessarà fer-ho. Si ens hem equivocat i volem deixar de seleccionar els camps, ens situarem de nou a sobre del nom de la taula i clicarem amb el botó dret del ratolí seleccionant una opció que es diu Deseleccioneu tot. D'aquesta manera, tornarem a treure tots els camps que havíem escollit per equivocació i podrem començar a definir la nostra consulta. Anem a veure alguns dels criteris que ens poden donar algun problema en el moment d'utilitzar-los. En aquest cas, per exemple, hem seleccionat la taula 90-80 lloc, on, de moment, hem definit únicament un criteri. Si anem al botó de la lupa, podrem veure que el criteri que hem aplicat és que el valor del camp tipus de pressupost sigui igual a Z. Això vol dir que estem demanant que siguin únicament llocs que estiguin pressupostats i ocupats. Trobarem la definició dels valors d'aquest camp en els PDF de referència que podem veure quan accedim al Click and Decide des del navegador que utilitzem. Deixem aquest criteri i tot seguit seleccionem els camps que ens interessin. Per exemple, lloc codi i lloc nom. D'aquests valors i llocs únicament ens interessarà veure els que no estan reservats, aquells en els quals no hi ha una persona que tingui la reserva d'aquest codi de lloc. Això ho podrem trobar si treballem amb uns camps que estan cap al final d'aquesta taula i que comencen per res. Si contenen informació, vol dir que són llocs que estaran reservats per una determinada persona. Podem seleccionar el camp res, nif, per i en el cas que s'executés, si es veu que en algun dels resultats hi ha algun DNI, voldrà dir que aquest lloc de treball està reservat per algú. Per aquesta consulta, no ens interessarà veure els llocs que estan reservats. Volem, precisament, el contrari. Els llocs que estan ocupats, pressupostats i que no estan reservats. Per fer-ho, podríem pensar que n'hi ha prou amb anar a la finestra de criteris del camp res, nif, per i dir-li al Click and Decide que el camp res, nif, per sigui nul. És nul. Acceptem i en el moment d'executar veurem que Click and Decide ens retornarà 0 registres. Alguna cosa no ha funcionat bé. Fixem-nos que el camp res, nif, per és un camp de tipus text. Per als camps de tipus text, el Click and Decide deixa espais, no els deixa en blanc. Si utilitzem el criteri nul, molt probablement ens retorni 0 registres. Per solucionar-ho, hem de tornar a la finestra de criteris i demanar que el camp res, nif, per contingui operador inclou un espai. Diem d'acord i executem. Tot seguit veurem com sí que se'ns mostren resultats que serien tots els codis de lloc que estan ocupats, pressupostats i no reservats en funció d'aquests criteris que nosaltres hem utilitzat. Per tant, hem de recordar que si mai volem cercar tots aquests registres que no tenen valor dintre d'un camp que sigui de tipus text, haurem d'utilitzar un criteri que sigui que el camp contingui un espai. En el moment de posar el criteri, hem de tenir presents els valors que ens podem trobar en el camp. Així, per exemple, si escollim un camp com cognom o població, hauríem d'utilitzar l'operador igual a un espai i no l'operador inclou un espai, atès que es podrien mostrar cognoms compostos o poblacions amb més d'una paraula, la qual cosa alteraria el resultat desitjat. Un altre problema que ens podem trobar amb el Click and Decide és el dels apòstrofs. Creem, a continuació, una altra consulta per il·lustrar aquest exemple. Agafem la taula 90-10 persones. Insistim que, sempre que es pugui, cal utilitzar els criteris i fer els filtres per camps que continguin codis i no per camps que continguin descripcions. Això no sempre és possible, però sempre que puguem recomanem fer-ho així per evitar problemes.
Precisament aquest cas que il·lustrarem és un exemple d'un problema que ens podem trobar si filtrem per descripció i no per codi. Imaginem que volem veure únicament les persones que viuen a l'Hospitalet del Llobregat. Per aconseguir aquesta informació, seleccionarem els camps pertinents i aplicarem un filtre pel camp ADRE Localitat. Ara anem a la finestra de criteris i li diem que el camp ADRE Localitat sigui igual. Premem el botó de la fletxeta de la pestanyeta Valor i naveguem per veure els diferents valors. Aquí ens sortiran totes les localitats que hi ha dintre d'aquest camp. Buscarem la que ens interessa per forçar aquest cas que volem posar d'exemple. Ja hem dit que seria l'Hospitalet de Llobregat. Una vegada l'hem trobat, el seleccionem i li diem d'acord. Podrem veure que automàticament s'ha posat el nom d'aquesta població com a criteri en el camp ADRE Localitat. Acceptem i executem. Veurem que no tenim cap persona que visqui o que tingui una adreça a l'Hospitalet del Llobregat. Si tornem a la finestra de criteris, podrem veure que Click and Decide el que ha fet ha estat treure l'apòstrof del valor l'Hospitalet del Llobregat i això afecta que el resultat no sigui el correcte. El que haurem de fer serà escriure manualment l'apòstrof en el valor Hospitalet del Llobregat. Li diem d'acord, executem i podrem veure com ara sí que surten tota una sèrie de registres de persones que són de l'Hospitalet del Llobregat. En aquest cas, sí que és veritat que podríem haver fet el filtre per ADRE, CODI, INE. Això ens ho podem trobar també en altres camps, com podrien ser, per exemple, categories, especialitats, etc. Una vegada que tenim la informació que ens interessa a la pantalla, podem exportar aquesta informació. Per fer-ho, aplicarem el botó d'exportar dades i, en la finestra que se'ns mostra, escollirem el format de sortida d'aquesta informació. Els formats de sortida més habituals són CSV, si les dades que hem d'exportar són moltes, o també podem fer l'exportació en Excel. Si ens hi fixem, tenim dos tipus de formats d'exportació a Excel, Excel i Excel 2007. Totes dues serien correctes, però hi ha una petita diferència. Si fem l'exportació a Excel, aquest espai s'exportarà també. Si fem l'exportació a Excel 2007, únicament s'exportaran els valors, però no els espais. Entenem per espais els que queden a la dreta dels valors que realment contenen text o números. Per tant, sempre que fem una exportació a Excel, hem de tenir en compte aquesta diferència. Excel exportarà la informació tal qual, deixant espais a la dreta dels valors si és que n'hi ha. Excel 2007 no exportarà aquests espais que hi pugui haver a la dreta dels valors. Esperem que aquests continguts hagin estat profitosos per vosaltres. Ara només queda practicar. Moltes gràcies.